En el faldar de la Serra Grossa del terme de Vallada hi ha dues ermites. La de Sant Sebastià de 1746 té un entorn agradable, amb una escalinata que desemboca en una placeta semielíptica, tot voltant d'arbres i ciprers, amb ombra generosa. Una mica més amunt hi ha l'ermita del Crist del Calvari, construïda a meitat del segle XIX en estil neoclàssic molt senzill. Separa les dues ermites la fonteta de l'Ermita, centre neuràlgic des d'on iniciar distintes rutes a peu i en bici, amb pendents del 12%.